Està girant. Molt gran això, Torre de Pasqual. No passis pena, no tinc pas tan grossa. Provar-lo. Com et va el tendó? I el d'Aquil·les? Pobreta Ona. L'Ona és semi-immortal i només té un punt feble. El que es passarà a dir el tendó de l'Ona. Però les tenen a la frontera francesa, d'allí, i a sobre l'han de pagar. Tot això perquè em diguin molia. Digues coses divertides, va, que després riurem. No sé què dir. Ara, de la diversió, no... Em fa mal el meu tendó d'aquí. I no t'has pres res? Oh, m'he descuidat de prendre el medicament. Ho veus? El medicament. Clàudia, tens una pastilleta d'aquelles blaves? Què són, tripis? Sí. Però és que són molt blaves, Les ensenyo. I per què serveix? El mal. De tendó? En general? Fa mal de dona. És que us estic gravant al sol i es veu una ratlla. Anaven allí, posaven... Què, Laia, cap on hem d'anar? I farem 3 parades. Normalment en fem 2. A la primera serà líquid, a la segona alguna fruita i algú més, i a la tercera dinarem. Avui fem 35. 35 quilòmetres venen a ser quantes llagues, Roser? Per mi, multiplica quilòmetre per llaga al quadrat. Així els pioners encaren una altra jornada molt exigent. 38 quilòmetres i un desnivell acumulat de 2.160 metres. Arribar a Pinós, doncs, és endinsar-se a les profunditats del Reus Andorra i al cor geogràfic de Catalunya. A partir d'ara, no hi ha marxa enrere. I no és maco que vagin tots juntets. Deixem enrere Sant Martí Massana i ens dirigim a Sant Pere de Sallavinera. Ai, ai, ai! Però molt mort, passarem de llegir, també. Algú s'ha deixat la motxilla? Hòstia, no podeu ser tan rucs. El Marc! Ha quedat per la posteritat! Ai! Ai! Clàudia, digues alguna cosa. Ai, anava a fer una foto, hola. Molt bé. Molt, vale? No sé per què collons, tothom ha volgut deixar el gerra perquè fem 1 quilòmetre i mig menys. I ara ens hem perdut i acabarem fent 5 quilòmetres més. Hi ha un camí que puja, que és aquest aquí. Ai, el camí amic de l'Ona. Quin caminet, quina bona pinta. Què penseu d'aquest camí, amb una paraula? Ni de broma. Galetes. I l'hem de fer? Què hem de fer, Martí? No, Jo penso que jo no ho faig. Si hem de fer aquest camí, jo truco a casa, que em vinguin a buscar. sí, no hauríem de deixar el gerra. Això és una excusa barata, Martí. No hauríem de deixar el gerra. Fa calor. Fa molta calor i estem Molt cansats. patats d'això. I tots els paisatges que veiem són això. Són macos, Això. però igual. Això. Cuando va al cuartel, lo primero que hace es cambiar de pie. Un soldado cuando va al cuartel, lo primero que hace es cambiar de pie. Me gusta a ti, me gusta a mí, me gusta a mí, me gusta la yaya, me gusta la yaya, me gusta la abuela, me gusta la abuela, me gusta el Xavier, me gusta el Xavier. ¿Cómo firmamos? ¿Cómo firmamos? Na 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 na, Oh. Teniu algú dia o marxo? Ves, estem molt enfaiats. Com estàs? Bé, Xavier, superbé. Sí? Sí, no va mal res. Res, eh? No, Es nota. tot és psicològic. Exacte. Una mosca, una pedra. Una serp de cascabel? Teniu algú dia o marxo? Si t'entra una pedra te vas a treure un moment, perquè el que li passava al Martí és que tenia molta peresa. I llavors, a la llarga, hagués provocat una llaga. Per tant... És que em veig reflexat. Ho veig. Per tant, ha fet bé. Molt bé. Un altre sonda? Quantes n'hi ha?
Aquí hi ha el pelotón, els últims del pelotón. Què diuen? Estan morts. Estan morts, els últims del pelotón? Moltíssima calor. Aquí hi ha els mandrils del pelotón. Saludeu, mandrils del pelotón. Molt bé. I anem a veure els escapats. Estem intentant atrapar-los, Estan intentant, però bueno, ja... Ens posem en plan rebufo, que atrapem els escapats. I els escapats, cuidado que venen a per vosaltres. Com ho porteu? Bé. Escapats. Anem fent. Els tenim. Teniu l'esprint preparat o no per la pujada? Oh, qui m'acaba de trencar el flux de la cursa, en Joan agafant el rebuf. En fi, això és tot des del Tour Tourmalet, TV3, Barcelona. Estem arribant a Sant Pere de... Sallavinera, Savillanera, Savallanira. I veieu el castellet aquí que hi ha, al Quintopino? Allà? Des d'allà hem d'arribar Allà no, més lluny. 7 hores caminant i ara anem a menjar alguna cosa semilíquid. 7 hores? 5 i mitja. 5 i mitja. Sí, des de 4 a 8. Joder. Vainilla, condado, gelat. Ona, teniu la farmaciola? La petita. Uah! Joder! Xavier, bon dia. Vull saber-ho tot de tu, ser part de la teva vida. Veus aquells molins de vent d'allà? Doncs... I els hem abraçat i tot aquest matí. Del poble aquest... No beveu mai aigua de les fonts no tractades. En cas de dubte consulteu el vostre cap. Si patiu diarrea aguda, se us ha acabat el Reus a Andorra. I que ningú sap si és bona o no, però bueno, les cagarrines. Montserrat espiant-nos des de la llunyania, no ens deix de mirar i de perseguir. Jo crec que passant aquesta muntanya ja li diem adeu. I de sobte apareix... Marc, va anar ràpid, s'acaba la bateria, què? No pot dir res. No vol dir res. Tanquem la connexió. Rubió Pinós. Etapa llarga, dura, calorífica, etc. Adéu. Molt bé, Clàudia. Allà tenim dos fantasmes dels pioners que han pujat al castell. Veieu el castellet aquí que hi ha, al Quintopino? Allà? Des d'allà hem d'arribar Allà no, més lluny. I aquí... Hola, Xavier. Grava els molins, que són els d'avui al matí. Estem molt fusos. Mira, veus aquells molins allà al fons? Avui